Correu de l'editora d'Edicions 62 en què em proposava de traduir la novel·la. Normalment, quan em fan una proposta de traducció, demano que em passin l'original per valorar-lo i també investigo una mica sobre l'autor o l'autora i sobre la recepció que ha tingut l'obra al país d'origen, si ha guanyat algun premi, etc. En aquest cas, però, ja coneixia prou l'autora i m'agradava. Per tant, vaig acceptar la proposta de seguida. Com a lector, però també com a traductor, sempre que començo un llibre busco un personatge amb el qual em pugui identificar. En aquest cas, em vaig identificar més amb l'Hélène, tot i que jo, per sort, no vaig tenir una infantesa dura. Els dos nois, en Theo i en Mathy, em van fer patir molt, també, però potser l'Hélène em va fer patir encara més perquè percebia la seva impotència. Ha de ser molt dur adonar-se d'una situació tan dramàtica i saber que no hi pots fer gaire res per evitar un desenllaç tràgic. A mi la novel·la em funciona molt bé i quan em funciona una novel·la i me la crec, no tinc necessitat de buscar-hi cap defecte. El tema és punyent, l'argument és impecable i el nombre i l'aprofundiment psicològic dels personatges són perfectes, trobo. Per tant, no hi canviaria res. Home, no és fàcil, però tots els adults hem estat adolescents i, per tant, recordem més o menys com ens sentíem i què ens preocupava quan teníem aquella edat. A més, els escriptors i els traductors som una mica com els actors. Un escriptor ha de ser capaç de posar-se en la pell dels personatges de ficció que crea. No, de cap manera. Sí que crec que darrere la novel·la hi ha una preocupació de l'autora per les febleses escandaloses d'un sistema que no acaba de ser eficaç a l'hora de detectar casos com els dels adolescents protagonistes. Però la Delphine es limita a explicar una història, a exposar uns fets de ficció, perquè cada lector després entregui les conclusions que vulgui.